Vens a la Costa Brava i no coneixes el secret més ben guardat. Ui, quins nervis! El secret de l'Empordà és molt a prop de la costa. Treu-te el banyador i vine a l'interior. Estàs cridant al nudisme? Estic dient que hi ha un Empordà poc conegut a Pau i Vilajuïga. On hi ha el celler Empordalia, vins memorables i productes de la terra. Aquesta setmana us recomanem el Balmeta, un vi negre profund. Té l'esperit estoic de la zona, un vi salvatge i subtil. Surt de vinyes velles de Samsó, bressolades per la tramuntana. Bressolades? Escolta que la tramuntana de vegades t'arrenca. Són vins amb caràcter. Pren-te'l una mica fresc, fa olor de fruita confitada i de pebre. Embolcalla a la boca, és rústic i té un final potent i exòtic. L'has de combinar amb xocolata, foie o carn a la brasa. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut! Però què fas? Tot això no ens hi cap al cotxe. Doncs allarguem vacances.